patatete, tinc patatete pel sofà. Hola, Clàudia. Hola, Júlia. I benvinguts. Que no bienvenidos. Bienvenidos a un episodi, el primer episodi de la segona temporada d'aquest, el nostre podcast literal, t'estàs morint de la gana, que locura. Està fent sobre la panxa. Bueno, contaré el petit inconvenient que ha hagut. Hem intentat fer una càmera millor, no ho hem aconseguit, hem fet 8 minuts de podcast i ha decidit que no volia col·laborar. Per tant, fem la càmera, no?, de la Júlia, bàsicament, i tornem a començar, sí, amb aquesta experiència, no?, tornar una altra vegada, perquè, bueno, ha passat bastant temps. I amb el temps han passat bastantes coses. Ha passat molt de temps perquè realment els últims episodis que vau veure ja estaven gravats de feia temps. Sí, és veritat. Els últims episodis vam gravar un parell o 3 de setmanes abans de marxar. Perquè, bueno, perquè cadascú anava a la seva casa, evidentment. Pues sí. Updates importants. Ja no estem a l'habitació que estàveu acostumats a veure. Ojo, tenim un pis Mira l'hora. compartit, sí. Vale. Compartit entre 4 personetes, 4 noies. I bueno, totes evidentment són nosaltres dos. Efectivament. Aquesta és l'habitació de la Júlia, perquè a la habitació no hi ha gaire llum, ni tampoc hi ha gaire puesto per posar les coses ni col·locar-nos, la veritat, com no sigui el mullit una altra vegada, però això és més com a més blanc. Jo tinc 2 quadres, Fa una mica de pols. fa una mica de pols. Però bueno, por fin hem sortit de la resi i tenim una habitació per cada una, que això també és molt important, sense que hi hagi ningú a l'habitació, evidentment. Parlem català, En català. perquè en prou feina sabem parlar castellà. Sabem parlar català, posar-nos a parlar castellà. Veus? No sé parlar Sí, català. total. No? Era una mica complicat. Ens expressem millor en català, que Sí, la la nostra veritat. llengua. Jo penso en català, tu penses en català, per Sí. tant vam decidir que amb el català anàvem bé. Tenim accents molt diferents, com ja podreu adonar. Que Això és segurament veritat. en castellà no tenim tan diferents. No, segurament no. Però bueno. La Júlia està molt rúbia. Sí. Està rúbia, totalment completa. No sé si es veurà molt en aquesta càmera, però torno a tenir el meu cabell. No encara el meu color natural, però Però- estem allà. Exacte. I la Clàudia el cabell molt llarg. Jo soc de Rapunzel. La Rapunzel. Des de la Rapunzel. I bueno, una mica d'update d'aquests mesos, que tampoc és gaire perquè tampoc hem fet massa cosa. O sigui, jo m'he dedicat a treballar per pagar aquest preciós pis al centre de Tarragona. Sí. I la universitat, bàsicament. I bueno, després pues, hem tornat a la universitat, una setmana més tard perquè m'he agafat un acostipat criminal la setmana abans de començar, o sigui, la setmana de començar perquè vaig tornar de Tenerife. I bueno, però ara bastant estable, bastant bé, aquí a la carrera, la veritat. I poc més. Jo he estat l'estiu treballant. Últim any de carrera, amb tot el que suposa ser l'últim any de carrera, però bé, contenta. Amb molt poca idea de què faré després, però contenta d'almenys acabar els estudis. Segurament els primers, exacte, segurament els primers estudis. Sí, perquè Perquè acabar la carrera ara mateix no pots fer absolutament res. Ideal. Però ja descobrirem què faré, no? La Júlia del futur ja se n'encarregarà d'això. És un problema per la Júlia del futur. La Júlia del present ara mateix. Sobrevisquem. Sobreviu, sí, sobreviu. Me sembla perfecte. Pues bueno, el tema d'avui serà una miqueta... L'ha preparat la Clàudia, això segueix igual. Sí, tinc aquí la meva preciosa notes, ara amb un iPhone. És veritat, No té. té un iPhone. Em va robar el mòbil. Llavors, pues, bàsicament... La segona vegada que li roben el mòbil. Que me callis. Me van robar, ¿vale? No me'l van robar un cop. I te van robar un cop. Jo només un més que tu. En 20 anys, 21 anys. Ja tenim aquí, No me'l robaran ara aquest. Pues bàsicament hem parlat una mica de schedule, és que no me'n recordo com es diu això, amb guió, vale. Que bàsicament volem parlar una mica d'aquesta època cozy, aquesta època que és la tardor, i la castaneda del Halloween, que la veritat és que són festes que a mi... És la teva preferida?
D'estació, la tardor. T'enganxa molt. Uau, és que en veritat m'agrada molt la tardor. M'agrada molt més l'hivern. Ja que t'enganxen molt. Freds. Sí. Sí, 100%. 100%. Però és que és com que l'hivern, és que hi ha molt, festes molt boniques a les dos. A la primavera sento que només hi ha la Setmana Santa, que no és ni una festa. Ja no ho sé. Ah, perdó, ja ho sé. Però és que a l'estiu, per exemple, no hi ha cap tipus de festa, Sant Miguel com a molt, Sant Joan. Sant Joan. És tota una festa, constantment. Per tu, perquè estàs a Cadaqués, però és que jo estic allí i llavors, claro, pues no estava en festa. I sento que són dues estacions que m'encanta el clima, me sembla criminal, i super, no sé, Harry Potter, Un crepúsculo tonto, Gilmore Girls... Tu l'has vist? El què? Gilmore Les tres. Girls. Sí. I és com, no sé, és un... galletes, cafè, no sé, m'encanta. És superxulo. I el teu? T'agrada la tardor? M'agrada molt la tardor. També té molta pinta d'enganxar-te molt a la tardor. Sí, m'agrada molt la tardor. No és la meva estació preferida. Quina és? L'estiu, segurament. Sí. Però, sí, m'agrada per coses diferents. La tardor és com que, és el que has dit tu, és molt cozy, és molt introspecció... Uau, literal, és introspecció. I és com que et dona aquest ambient, perquè encara pots fer coses. L'hivern ho passo fatal. M'encanta estar a casa, perquè jo soc molt d'estar a casa, i a l'hivern ja no tinc una excusa per estar a casa. Totalment. Vull dir, ningú em diu, és que plou, vale, doncs ja està, no és... fa fred, ja està. Però jo estic convençuda que tinc alguna cosa, que és que passo més fred del que normalment la gent passa. I jo em mono, i em congelo, i ho passo fatal. I prefereixo morir-me de calor que morir-me de fred. Ja, no és el mateix, però clar, pensa que jo quan em moro de calor vaig a la piscina, en el mar, em tiro, em remullo i torno. Però aquí, per moltes capes que em posi, és mal físic el que sento. És veritat. La calor, sento calor, suo, que odio suar, però suo. Però amb el fred sento un mal físic. No m'agrada. Però la tardor m'agrada molt. M'agraden molt les castanyes. És que, claro, és això, o sigui, jo recordo perfectament, tipo, relaciono molt la tardor amb una part de la meva infància, que és en plan, estàvem amb uns pares, anàvem a comprar xucheries i palometes i es quedàvem a casa veient una pel·li, saps? I de repente sentia olor de les castanyes, me fotia les castanyes per sopar i a dormir. I era brutal, i és com, no sé, m'encanta aquesta època així de, saps? I ara a la universitat també, perquè és com, estic vivint sola i puc fer el mateix, puc fer el que vulgui, puc fer tal, puc un dia baixar-me i agafar unes palometes i unes xutxes veganes i fer-me una marató de pel·li de lo que vulgui, saps? Com, això m'encanta, és superxulo. Pues bueno, i aquesta és la part de la castanyada, que és la part de la nostra terra, de Catalunya, que I és és l'única que celebro. castanyada de boniatos. Boniatos no m'agraden. Bueno, en veritat, és que tampoc crec que l'hagi provat mai. És que aquest és el teu problema. Ja, que jo sempre dic que no m'agraden les coses, però realment no les he provat. I també és com una patata. O sigui, ma mare me dirà que segurament no, m'agrada. però és com una patata. Ja no Però ketchup. amb pas que està. Que són com patates, literalment. No m'agrada el ketchup, en general. Bueno, sí, continua. Segurament el moniato m'agradaria. Sí, Convençuda. 100%. M'agraden les patates i tothom diu que s'assembla. Mm. Però és que les castanyes... Buah, les castanyes, una mica de moscatella, que són grans. Fof. No, perquè no té mos, no perquè no t'agrada dir. Però és que o sigui, a Girona hi ha un lloc que és com un trenet i allà et venen castanyes i és familiar, o sigui, abans hi havia el pare, l'avi i ara hi ha els fills. Sí, pare i fills, ara. I el pare va morir de Covid. Sap molt de greu, era molt bon home. Ah, me vas parlar d'aquest home. I era molt simpàtic. I ara els fills espero que vinguin. Però és que a més la gent de Girona espera el tren. Perquè és literalment la màquina d'un tren, petit òbviament, no és la màquina, però la màquina d'un tren antic, i allà fan les castanyes, fan els moniatos i fan tot. Estan... I passes per allà sents l'olor. Quan se t'embruten els dits negres de la castanya, de la pega de la castanya. M'encanta. I aquests, ara potser no, perquè com que els fills suposo que deuen tenir altres feines, no s'hi queden tant, però quan hi havia el pare, venia, o sigui, a aquestes dates ja hi era i acabava quasi bé entrant Nadal. Perquè ara també venen les festes majors de Girona. Per tant, s'acumula tot.
És que en veritat, o sigui, jo sempre he recordat les castanyes des que comença el fred fins que s'acaba el fred. Sí. O sigui, no recordo una època de castanya de tal no sé què, no. O sigui, jo passo pel carrer Major de Lleida i noto l'olor de castanyes tot el Nadal, tot el fred, i és com... me sento com acollida per les castanyes i per la cebolla. Superbonic. Sí. Castanyes són castanyes amb un cafè calent. És l'època de cafè calents. D'allà no haver de Xocolata calent amb nata per damunt i... Buah, és que hi ha uns xocolates que sabeu que són no, que són uns xocolates així, amb tot de crema batuda per damunt. I la pinya també és de galeta comestible. Buah, que mira, això és brutal. M'encanta. Nadal i això és que és increïble. Pues, i Jo no ho provaré. No, que no és el xocolata, és que flipa. I també una altra festa que no celebrem, però que existeix, és el Halloween. Jo tampoc el celebro. O sigui, l'únic que mira pel·lis de por no, però la típica de por Disney, saps? La novia cadàver, No és Disney. que és Pixar. No, és Tim Burton. Pues pel·lícules Tim Burton així de... Però no són El por, Grinch. perquè Però això és Nadal, el Grinch. Bueno, però per a mi també és de por de... El Grinch, por? No, no és de por, però és, bueno, Coraline. Los mundos de Coraline, Pesadillas de Navidad... Sí. Aquestes coses m'agrada veure's en aquesta època, perquè és com a... No celebro el Halloween, però el que celebro és el feixo. Aquestes pel·lícules les miro... Del chill, normal, no? Sí. Ja. Les de por no, no veuràs... No veuràs veure pel·lícules de por, cap de les dos. absurd. Lo mal que t'ho fan passar per la cara, No. te passes una comèdia romàntica i ho passes millor. Sí, i mira que no. És que jo recordo que lo típic de quan ets més petit i vols veure una pel·lícula com els teus amics, tal, jo era l'única que no. Les odiava. Es van dormir tots. Van veure el Insidious, que hi ha 1, 2, 3, 4, 5 i 25. No. Es van dormir tots. Jo l'única que no el volia veure desperta. A més, és com hi ha una cosa de les pel·lícules de por que fa que no puguis apartar la mirada realment. I mira que jo personalment no podia apartar la mirada, estava així. Jo estava pensant que m'estaven abduint, que estava un dimoni entrant dintre meu, ho estava passant fatal. I vaig dir, bueno, faig la boja, m'adormo, vam intentar dormir, una pressió aquí, Que sí. no, però clar, en la pel·lícula t'expliquen que hi ha un dimoni que se te posa aquí quan dorms i te xupa l'energia i no sé què nassos. I tu tens... Clar, jo tenia aquell dimoni al cim meu. Tothom dormint, la gent roncant. Traumada de la vida. Que sí. No, sincerament no em suposa un trau. O sigui, no hi ha una pel·lícula de por que ara... Sí, la huérfana. L'has vist? Crec que sí. Vegis. Crec que sí. És que jo vaig veure La Monja als cines. Als cines, amb pantalla 3D. Què dirà, bueno, La Monja, tal, no sé què, perquè hi ha molta gent que no li fan por. Me n'alegro, però és que aquelles pel·lícules són de por i de traumatitzen i se te posen aquí al capet i tu estàs intentant dormir i tu, de repente, tens totes les pel·lícules de por al teu voltant i dius tu, a veure qui han matat avui. Pues no m'apeteix, la veritat. És que Bé, a les filles mai he entrat a la casa del terror. Mai. I no m'hi veuran. Vaig pujar a una casa del terror de nens petits amb una meva amiga. Vam sortir, que meus pares encara se'n riuen. Les dues així. No hi torno més. No m'hi passa ni per davant. Vaig anar a dormir amb la meva mama, aquella nit. Uau. I probablement tenia 12 anys ja. Uau. No, passo fatal amb les pel·lícules de por. Però jo les cases és com que són persones disfressades, m'entens? I soc molt conscient d'això. M'assusten perquè m'assusto molt fàcil. Era tot psicològic. No hi havia ningú en aquella casa de por. Era tot psicològic, que és pitjor, perquè no veus. No, fatal. Allò no era per nens. No. Hauria de ser il·legal. Fatal. Si no us podeu donar compte, la Júlia no s'hi veurà abans, però m'he donat compte que és una mica dramàtica. Igual, no ens enganyem aquí, totes són més dramàtiques, però... Això. I després de parlar de lo poc que ens agrada el Halloween, o sigui, ens agrada molt disfressar-nos, però tampoc ens agrada molt disfressar-nos. Anàvem a disfressar-nos. Per Carnaval vam comprar unes disfresses, això crec que m'has explicat. Vam comprar unes disfresses, te les has posat tu perquè nosaltres no. Estan allà encara. Totalment, jo les tinc davant del llit. Jo la tinc davant del llit. D'aquell llit no, doncs. No, sí, vos poso davant d'aquest llit, alguna rara se'n menja. No.
Sí, la verdad és que no... O sea, no S'ha tenim... inventat completament, és Sí. una mentidera. Totalment. Però, anem a parlar de les disfresses, això sí. Això sí. Tenim un tema que bàsicament és... Bueno, he apuntat un tema que me l'ha dit la Júlia, que també se trau molts maris, però me l'ha dit ella. Que bàsicament és abrimos melón a les dones vesteixen com a després penses. No diré perquè si no sabes és a Halloween. Hi ha una... Bueno, hi ha Carnaval també, però parlem de Carnaval també, Halloween. però parlem de Halloween, sí. Hi ha, com es diu, el TikTok, el Halloween is the time of the year. Ho posa? ¿Vale? No, el tinc apuntat perquè és de la Carrie Heron al 2004 a la pel·lícula de Mean Girls, ¿vale? Que diu Halloween is the only night a year when a girl can dress like a total slut and no other girls can say anything about it. Que bàsicament és que a Halloween és l'únic dia de l'any en què les dones se poden vestir com a sense que cap altra tia li digui res. Per als no bilingües. Per als no bilingües. Què n'opines? Jo crec que sí que crec que ho treuen com una excusa per vestir pues, com pues, més Exuberant. despullades. És veritat. Sí. O sigui, aquí que no us enganyi ningú, som. Jo no. Jo més... A Carnaval. És que saps què O passa? sigui, a veure, que més Que vaig a hem de passar pensar en que a Amèrica, ara mateix... És estiu. Exacte. Ja. Per tant, és lògic que les dones es puguin vestir amb menys roba. Aquí, Halloween no se celebra massa, No. però Carnaval és a febrer. Uau, és veritat, sí. Si vas com una totally slut, seràs totally un cadàver. Ja. Se suïcidava a Lleida. No sé. No, però sí que és veritat que... Sí, clar, és que els únics vegades que em vaig disfressar de, jo què sé, tal sexy, no? Va ser quan tenia 12 unitats d'anys i m'arribava el sexy per aquí. Per tant, de sexy, res. Jo m'he fet una vegada més sexy de marinera. Anava amb un tutu. Pues que xulo. Sexy tenia el que jo t'explico. Jo és que em vaig disfressar de It. Em vaig fer jo el disfress. Que sexy, Clàudia! Jo amb el nas tot pintat de vermell, però super sexy. Sincerament, no me sembla malament que ho fem que... Sembla genial. Ja insertaré una foto de jo disfressada d'It perquè va ser molt bo, perquè vaig utilitzar el cancan de la comunió per fer-me la faldilla. Vaig deixar tot el cancan i tot el vestit de la comunió. Per fer-me el vestit d'It la nit d'abans va quedar espectacular, Jo en tinc guardat ara perquè va quedar espectacular. Algun dia me tornaré a posar. Però eso. A mi em sembla que ho extrapolem molt a les noies, però quants homes sense samarreta i amb només 4 gotes de sang hi ha? I ningú els hi diu res. Totalment. També t'he dit que he vist més homes vestits de típics trajes de dinosaurio enormes que dones, o típics vestits de bebès. També. He vist un munt d'homes, dones també, evidentment, No masses. però de dones he vist, vaig veure un parell de tetes, en plan, amb els braços aquests gegants i dos dintre. I Jo havia vist, jo vaig veure aquest amb 2 noies, eren 2 noies. Sí? Jo l'he vist amb 2 noies. Jo he vist amb dos nois. Però sí que és cert que les dones en general se'ns critica molt per com anem vestides. Sí, en general, literalment. I entre dones, no estic dient ja els homes, estic dient entre dones ens critiquem molt per com anem vestides. 100%. Per tant, en un moment en el qual totes les dones que es critiquen unes a altres poden anar vestides totes iguals, per tant, què m'has de criticar tu si tu també vas de conejita? Sí. Jo vaig de leopardo, però tu vas de conejita. Què m'has de criticar? El problema és que ara, amb això de les picnics, Bueno, les pigmis poden... amb això de les picnics sí que és veritat que hi ha moltes dones que és en plan... O sigui, que en verdad a mi em fa molta gràcia els TikToks, aquest és el que veig de TikToks del pal. Y se fue con una de conejita y un disfraz de una chancla. Va a ser locura. boníssim! Va a ser locura. Però això és humor dintre del cap. Claro, claro. Em sembla fantàstic. Me encanta, me sembla una chancla y ella era el lead gordo. Increíble. Yo he visto una vestida de Teletubbies también fue lo mateix y se fue con la policía. Sí. Yo viendo cómo se besa con la policía Sí. y es... Però sí que és veritat que passes per qualsevol tipus d'esto de... Pues jo que sé, un de gent vestida, el que sigui, en una festa o el que sigui. No, totes anem iguals. Totes. Però per què? Perquè ens agrada i al final ens agrada vestir-nos així a Halloween, ens agrada de fora, per tant,
No critiquem. L'únic que no podem fer. Per què? Perquè ens morim de fred. Perquè ens morim de fred i perquè anar amb un body sense res per al carrer potser tampoc és el més adequat. I en aquella època Que si vols fer-ho, fes. Ningú et dirà res. Segurament sí et dirà. Segurament sí que et dirà. Però nosaltres no et direm res. No, és que no. Segurament mirades rares tindràs, però perquè no és molt normal anar amb una unitat de body només, sense res de baix, per la vida. Totalment. Però bé, endavant. Però és que això mai ho podrem parar tampoc, perquè al final si una dona ensenya més de lo establert, ja és com, és que t'estàs sexualitzant. Bueno, sí, vivim en el postfeminisme, de cop. Vivim en el postfeminisme. De cop. Vulguis o no, ha arribat un punt en què les dones ens podem sexualitzar a nosaltres mateixes sense que sigui per la vista d'un home. 100%. Jo em sexualitzo perquè a mi em ve de gust. I perquè mirant-me pels miralls del carrer me sembla És que és això. criminal. I jo em veig guapa. Fantàstic. A mi m'és igual si el del bar, el aquell i aquell altre em veuen guapa o no. M'estic sexualitzant, tenen menys roba, perquè a mi em ve de gust. Totalment. Vull dir, Totalment. podríem parar de els Jokers, n'he vist 50, Harley Quinn n'he vist 40.000, Ángel y Demonio. Ángel i Demonio, Prou. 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 Un que em fa molta gràcia però he vist Cuido, molt, prou. és el Fuck, Marry, Kill. Ah, aquest m'agrada. Aquest l'he vist molt, però em sembla graciós. O sea, me sembla original. Pero es que ya es como lo del Ángel y Demonio. Es como... Se dicen la del Merry y l'Àngel, més o menys. En plan, l'Àngel se posa unes ales i el Merry se posa un velo, saps? I ja està, sí, Però... Però també entenc la gent que diu, és Halloween, hauríem de fer por. Sí. O sigui, si vols anar de conilleta, em sembla fantàstic. 4 gotes de sang. Sí. Però clar, és que nosaltres ho diferenciem molt perquè tenim carnaval. Ells no tenen carnaval, en allà a Amèrica. Perquè Claro, llavors... és tot en un. Bueno, també sí, claro, llavors per això la frase aquesta de la que dijeron Exacte. d'això. Nosaltres tenim 2 times of the year que podem anar like a totally slut. Total. And no one can say anything about it. Algun dia hauré d'utilitzar aquest bono, aquest pas, free pass, d'això, perquè és que el que t'he dit, jo m'he disfressat de princesa, de carcelera, que m'anava a disfressar per aquí, sexy carcelera, per aquell fucking disfrat, i semblava, bueno, no que semblava, que horrible. Anirem insertant fotos de... d'unicornio, aquells trajes sencers, va ser la millor idea que va fer la meva vida, perquè la fer que fa a Lleida i les capes que vaig fotre d'abans... Jo vaig fer-ho uau. amb un xai. Ah, O sigui, jo portava un xai. i de baix portaves de tot De tot. i no feies, i no feia fred, va ser increïble. Leggings, Total. tèrmica, tot. La sudadera si te pateixia, perquè és que no es veu. No es veu, no. De Edit. què m'estàs disfressat? Ui, tota mudejada, no pot. I de It. De la princesa... Ah, de Suicide Squad. Esquadrón Suicida. De què anaves disfressada, tu? Jo de la asiàtica. De la de les katanes. Bueno, també terrible. Però anàvem com amb tot un grup, totes d'Esquadrón Suicida. Una amiga va ser passada de Joker. Va ser el... Vamos, m'ha encantat aquest moment. També posarem... Jo tinc fotos d'això, també. Jo posarem fotos de poder. I tu de què t'has disfressat? Jo, quan era petit, òbviament, de princesa... de Xile. Sí. Uau, és que poc se'n parla... És molt racista, en plan, és una cultura, no feu disfresses de cultures. Literalment, o sigui, me Sí, sembla... total. És que ara ho veig i me sembla criminal. O sigui, com t'has disfressat de carnaval, literalment, Exacte. de geisha, no? Geisha. Geisha. Exacte. Jo em veia divina. I estic molt És bona com a les si- fotos. Bueno, però també... No. No, però per exemple, la gent que s'ha disfressat d'aquell de Caganés, no? Del gorro. Sí. La barretina. Sí, Però això t'ho disfresses tu com a català. exacte. Clar, Exacte, jo com a, no. com Jo a català. blanca, catalana, No, totalment. europea, que feia vestida d'asiàtica. Totalment. Totalment. Després em vaig disfressar de les que ballen així de dansa del ventre, també quan era molt petita. Sí, és que jo era més sexy de petita que ara. Després, la típica de boxejadora, la del xai, la
la que he dit de marinera, Mhm. i l'última que em vaig disfressar va ser de Men in Black. Però aquest m'agrada molt, era per carnaval, no era per Halloween. És Sí, veritat, la majoria són sí, per carnaval, una foto, i tens una foto penjada Sí. de la conta secundària. Sí. Aquest m'agradava perquè anava amb el cabell negre, les ulleres, i anava amb roba normal, vestida de negre, Sí. blanca, una corbata... Bueno, ja De segur sé les que- me vaig anar jo, el mateix. És que és això, m'agraden els disfressos que puc anar còmode. Total. I Però que s'entengui. Sí, que s'entengui. I de Cosmo i Wanda, amb el Roger. Això va ser criminal. Em vaig tenir el cabell rosa i ell de color verd. Bueno, anirem encertant tot d'imatges perquè ens podeu riure una mica de nosaltres. Vamos, que sexis no en tenim... No. Pràcticament. Bueno, a veure, jo amb la de Cosmo i Wanda vaig anar amb una sudadera i uns leggings. Això ho considerem sexis. I jo, no, la veritat és que... Perquè, no, la veritat és que No no. estava interpretant si era dient rotllo, uah, és anar molt sexy o... Home, no, la veritat és que no. No ens anem a enganyar. No s'ha parat, però això ja s'ha... Ja, sí, sabem això què ja... passa. Sí, és el que hi ha al final. Sí. Bueno, ja anem finalitzant. Amb el nostre primer episodi. Sí. I, com hem dit, hi haurà alguns tipus de canvis. Per tant, no només farem podcast, ens veureu fent altres coses, si ens ve de gust, si no, doncs serà podcast i ja està. No, segurament sí, perquè serà gravar literalment coses que anem fent, llavors Sí. de sorpresetes. Estigueu atents al nostre TikTok, al nostre canal de YouTube. Que se'ns l'ha creat la Júlia, a veure, em fa una mica de por, això la veritat, però bueno, jo... Més el gestionaré jo, per tant, potser només hi ha una foto de la Clàudia i la seva cara i ja està. TikTok, YouTube, això està penjat amb àudio a Spotify i a totes les plataformes de stream, que no sabia que estava, però jo que sí. El què? Vaig descobrir que estava penjat no només a Spotify, està també a Amazon i no sé quantes coses. Pues que locura! Sí, tampoc Som els millors. ChatGPT sap qui som. T'ho vaig enviar. Uau! Quina barbaritat, me sembla. No sap qui som cada una, però sap sap que què el és el podcast podcast. existeix. Uau, això me sembla una barbaritat. Que literalment ens veuen les persones, les amigues, o sea, les que coneixem, amigues, pares i poco más. Meus pares, de fet, meus pares. Els meus pares sí, ho vam descobrir. Però, bueno, pues ja està, no? Fins aquí, anem a fer el sopar. No, tinc molta gana. Per tant, ara ja no és un besazo. Ara és un petonet. Un petonet. ¡Un petonet! Un petonet. Tienes una mirada que me encanta, baby, y un cuerpecito que mi mente envuelve.